Tenim realitzant com amb l'aula de teatre i la seva difusió. Per nosaltres això és important i avui, com deia, ens fa especial il·lusió poder presentar aquest llibre que parla del teatre d'Andorra aquí a la Llacuna, a la seu de l'aula de teatre. I després tindrem l'ocasió de que ens facin una mostra als joves de l'aula de teatre en terres d'Andorra, d'una part, podríem dir, no? Doncs, per la meva part, felicitar a l'autora per l'estudi treballat. Crec que aporta molt, com deia abans, al teatre d'Andorra. És una obra important i haurà de ser un referent per lo que és el teatre d'Andorra. Poques coses més. Felicitar-la per la recerca de l'autor, per la recerca i per tota l'obra. I estic segura que tindrà molt èxit aquest llibre i serà, si més no, important que el tinguem aquí per pensar més en el teatre d'Andorra i, com deia abans, amb el qual nosaltres ens sentim molt compromesos des del Comú d'Andorra la Vella. Poques coses més per la meva part. Passaré la paraula a Josep Talleres, que ens farà una mica de presentació de l'autora, potser. Moltes gràcies. De fet, en primer lloc, donar les gràcies al Comú d'Andorra la Vella per ser a la sala per poder fer aquest acte. Gràcies als que, malgrat el temps, s'han desplaçat avui aquí, i voldria excusar l'absència justament de l'Ester Nadal, que és la que ha fet el pròleg del llibre, però que està amb grip, tenia la intenció de venir, ho ha provat fins avui aquest matí, però aquest matí m'ha trucat dient que realment estic allí, no puc, doncs únicament desitjar que molt properament pugui estar entre nosaltres al programa. Em fa particularment plaer perquè aquí estem molt a prop, tot i que ha canviat molt tot això, de lo que era un niu d'art, de teatre concretament en Andorra la Vella, que era el centre recreatiu, moral i recreatiu, que estava aquí, però era aquí en aquest espai, i crec que és una mica, tot i que l'obra que es va estrenar aquí a Andorra, prop d'Escaldes, al casino d'Escaldes, llavors era Andorra. Era la parròquia de Torrelavella en aquest moment. La sala que hi havia, que després també va ser un cinema. I després va ser un banc. Podria donar lloc a una cançó del Serrat. Perquè en el banc haguéssim pogut veure coses que havia actuat aquí molt abans. Ens entén? Com bé diu Ester Nadal al pròleg, una de les funcions dels dramaturgs és explicar la realitat. Aquesta obra que està escrita el 1934, en un moment històric que, com tots sabem, és delicat per Andorra i a la vegada il·lusionador. Parlem del moment de passa, que són no només... Estem parlant d'un drama bucòlic sobre l'amor
diferents definicions que he trobat, com que és una comèdia lírica pastoral costumista. Té una trama molt senzilla. Hi ha dos amors creuats, de fet hi ha 3 parelles a l'obra, però hi ha 2 amors que són creuats, apareixen personatges arquetípics, hi ha una sèrie d'equívocs simbòlics, té un desenvolupament i un final previsible, i algunes altres coses que potser ara penseu m'està dient que l'obra, doncs, la qualitat de l'obra, parlarem després de la qualitat de l'obra, doncs, jo moltes d'aquestes coses que podrien semblar una crítica m'acaben fent veure l'obra a mesura que la vaig llegint, que té un encant especial. Ja a l'obra apareixen contrabandistes, ja és molt present la religiositat, apareixen caçadors, hi ha el tema de la prohibició del joc, l'autor es decanta perquè continuï aquesta prohibició, crec que es decanta així perquè els fa dir als seus personatges que el joc no és bo, de fet que no tenim casino, que l'obra està escrita el 1930 i passa el 1860 i de fet el 1860 ja hi havia aquesta possibilitat que al final no es va dur a terme, que segurament hagués canviat molt el nostre país, no sé si per bé o per mal, tampoc ho sé ara. Pinta Andorra com un paradís, és un lloc idíl·lic, els pastors, i com vull fer veure hi ha un ambient ingenu, càndid. Hi ha una cosa que a mi em sembla molt important, que és que hi ha una clara voluntat andorranista. Hi ha un lloc on que és el director, Agustí Riquer, és el director d'aquelles primeres representacions que es van fer, que se'n va fer una a Barcelona i 2 a Andorra, que en el pòrtic de l'obra, que si trobo, pàgina 65, en el pòrtic de l'obra defineix molt bé l'obra. Hi ha un moment que diu: en terres d'Andorra és una obra digna d'ésser vista pels andorrans absents, ells ho eren absents, vivien a Barcelona. No sabem si venien molt, tampoc. En aquell moment venir no era fàcil. Això potser la Fabiola també. Ell venia bastant. Els altres segurament no, o molts dels altres. Per tant, reprenc, pels andorrans absents, perquè veient-la els recorda sa mare pàtria, pels que hi viuen, perquè els reflecteix el seu viure quotidià. No hi estic d'acord, no era el viure quotidià del moment, dels anys 30, però tenia semblances. I en tercer lloc, pels que no la coneixen, per veure l'esperit i el tren d'aquella terra. Saber que reflecteix força. També, i estic molt content que hagi portat l'original, perquè a la portada surt molt ben reproduït i reflecteix molt bé l'esperit de l'obra. El dibuix del Sergi Mas reflecteix aspectes essencials de l'obra en el seu dibuix, com per exemple la tendresa. Després veurem un quadre en què és pràcticament l'escena en què s'ha inspirat. Si es repeteix el quadre que vam veure fa gairebé 2 anys, és pràcticament el quadre en què s'ha inspirat el Sergi. Aquella màgia que té ell de saber resumir l'esperit de l'obra amb una imatge. Aquesta obra ens presenta una espècie d'Arcàdia feliç, on tothom considera el foment de la cultura i de la literatura d'Andorra i sobre Andorra que esteu fent. Continueu, perquè ho necessitem. Ho deia la senyora Cònsol, necessitem aquestes coses, si no mirem cap al nostre passat, al nostre present, en el futur a nivell cultural sempre és complicat. Moltes gràcies per la vostra tasca. I a la doctora Mercè Bossa també felicitar-la pel treball arqueològic sobre els vestigis al teatre andorrà que ha fet,
que porta fent durant anys, és el tema de la seva tesi. Felicitar-la per l'edició d'aquest llibre, per la recuperació de l'obra que ens ocupa avui i per l'estudi introductori, que està fet amb rigor i amb passió. I amb l'estudi introductori, que us recomano totalment. Jo vaig fer una cosa, no sé, cadascú a la seva lectura, jo vaig voler llegir primer l'obra i després llegir-me l'estudi introductori perquè no em condicionés, però em sembla que ara ho faria al revés, perquè en realitat el que fa és ajudar-nos a veure-ho millor, a entendre-ho millor. Hi ha tota una recerca al darrere, hi ha una anàlisi molt exhaustiva, succinta, enriquidora de la lectura que fem. S'expressa d'una manera exquisita, fa explicacions didàctiques, aprenem coses sobre el teatre, sobre l'obra, ens dona informació important, dades tècniques, hi ha una anàlisi del contingut, hi ha contextualitzacions, fins i tot hi ha un apèndix documental, apareixen les cançons, algunes fotografies que són il·lustradores. Hi ha una de Barcelona que fa molta gràcia, si després la vols anomenar, que és la carrossa que és la primera carrossa turística sobre Andorra en una festa de Barcelona, no sé si era el Carnaval. I també la intervenció que fa en l'obra, que ens la fa més llegidora, ens la fa més propera, la modernitza, la corregeix i fins i tot en canvia la puntuació. Dir que el treball d'ella ve a completar, de moment, aquí. Esperem que com a primera d'una sèrie de concrecions, esperem que n'hi hagi més. L'estudi aprofundit que l'està fent el Teatre d'Andorra. També, a mi personalment, i ja em va fer molta gràcia quan vau fer aquesta dramatització fa gairebé 2 anys, m'agradaria molt veure-la representada de veritat. Defenso l'obra, malgrat totes aquestes coses que puguem dir de la seva innocència, que no és una grandíssima obra de teatre, si la comparem amb els mestres de l'època, si la posem a la seva època, és com en diríem, que no està en el seu temps, o sigui que és una obra que està endarrerida, ara no surt la paraula. Ja em sortirà, és igual. No sé si m'enteneu, no? O no sé si m'explico. Que és una obra que, si ens haguessin dit que estava escrita el 1860, ens ho hauríem cregut. I està escrita 70 anys més tard. Ja no correspon. Però jo li veig molta gràcia. Ja veureu després en la dramatització que fa molta gràcia. L'escena que reprodueix el Sergi és l'escena que curen el corderet que s'ha trencat la pota, que veurem com el recullen. I bé, l'obra té un aire que a mi em recorda el pessebre vivent d'Escaldes de Mort. Ja veureu, quina història us vaig a contar que em sembla que us agradarà molt. Mireu, que arriben en Joanic i en Toni. No comenceu pas, que nosaltres volem sentir-la. Oh, i tant, àvia, no comenceu. Vaig a deixar el sarró i tot seguit som amb vosaltres. Apa, guaiteu, que això és en piso. De pas deixa el meu. Toni, cuita, seu, que l'àvia va començar. Tant temps que ens teniu promès que ens contareu aquesta història i només faltaria que nosaltres no hi estiguéssim. Us creu que esteu a temps. I tu, Joanic, no plores com fas sempre? És que com sempre ho expliqueu tan bé que sembla que us passi a vos mateix i jo tinc aquest cor tan sentit, de seguida s'entendré. Ara ho faré de manera que ell no ho senti, Així no ploraré. Comenci, Birroc, que tots l'escoltem. Els propietaris d'aquesta masia, després dels fets que ara us explicaré, el més vellet va morir i els joves viuen a França. Varen deixar per manar aquesta masia als que avui hi ha
que ja sabeu que ens tracten i ens respecten com si fos la seva mare. És ben cert que tant en Madrid com la tuya l'aprecien molt. I nosaltres també, no, companys? Sí. L'amo era un vellet respectable. Posseïa molts ramats i grans pretes de terra. Era el degà dels membres del Consell General d'Andorra i havia estat síndic general de la República. Aquest home tenia un net anomenat Joan. Era un casat intrèpid que s'havia de casar amb una noia anomenada Roser. Així havia estat convingut i era la voluntat de l'avi. La Roser era una noia andorrana i amb la seva mare cuidaven el tràfic de la casa. Doncs, el pare de la Roser es va jugar tot i després va morir. L'amo feu que entressin a la casa i va ser a causa del caràcter afable i bondadós de la Roser que l'amo va projectar la boda que us he dit. Era una tarda. Jo estava aquí asseguda. Allà hi havia la Roser i amb la seva mare que arreglava roba. L'amo dret, mirant aquestes muntanyes. Esperar arribar al seu net. Us feia 3 dies que s'havien anat a casa d'Isars per la boda, però tot estava en avància, perquè el retorn mai s'havia fet esperar tant. Si cerqueu un terreny calmós i clar i una encontrada plena de dolçor, on l'herba que comença a verdejar la becada escallejant pastura, on les neus només es fonguin a l'estiu, on la vida s'escoli ben planera, on la terra s'amari amb l'aigua de 1000 rius i que hom sentir remors de torrentera. Si un dia la trobeu, pareu-vos prest. D'aquells rius preneu-ne un xic de sorra i sobre el pit guardeu-la eternament. És terra lliure, és un xic d'Andorra. Bé, espero que us hagi agradat. Després veurem una altra, que és la que deia el Manel, que vam veure l'altra vegada. Jo, primer de tot, agrair a Nel i tots la seva col·laboració en l'elaboració d'aquest llibre, perquè sin la seva col·laboració no hauria estat possible tampoc. La necessitat de realitzar aquest estudi sobre l'obra teatral en terres d'Andorra de Jacint Martí i Paula va néixer durant l'elaboració de la meva tesi doctoral, titulada Ja en Andorra de 1900 a 1970. Per tant, moltes de les dades que hi podeu trobar pertanyen a aquesta tesi. Per descomptat d'aquesta també resten molts temes interessants per descobrir, que espero poder desvetllar més endavant, però per això encara resta molta feina. Per realitzar la meva tesi vaig investigar les obres teatrals que van ser representades a Andorra entre els anys 1900 i 1970. I entre aquestes vaig trobar al diari Poble Andorrà una que va ser l'única escrita per un andorrà, l'any 1934, i que per tant va ser la primera obra escrita per algú d'aquest país. Em va sorprendre molt que no fos coneguda ni l'obra ni el seu escriptor, i que mai després d'aquesta data s'hagués tornat a representar a Andorra ni tampoc a Barcelona, ja que l'autor formava part del casal Andorra de la ciutat comtal. Això i les paraules d'encoratjament de la meva directora de tesi, la doctora Núria Perpinyà i Filella, sobre la necessitat d'analitzar aquesta peça pel seu interès cultural, ja que tracta molts temes relacionats amb Andorra, encara que una mica idealitzats,
em va portar a decidir que jo mateix hauria de donar-la a conèixer en aquest país, que és l'origen de la seva existència. Això mateix és el que volia fer el seu autor a Barcelona i també a Andorra, fer conèixer la cultura del seu país d'origen. Per aconseguir-ho, primerament he hagut de trobar la família de l'autor, per tal d'obtenir una autorització per poder publicar la peça teatral. En aquest tema em va ajudar molt el Pere Cabero, que em vaig invitar, però ell veu que no ha pogut venir. Suposo que per temps no ha pogut venir. Ell m'ha donat informacions que em van fer contactar finalment a la família més llunyana fins a arribar als seus fills, que tampoc han pogut venir perquè estan a Barcelona i per qüestions personals no han pogut venir aquest dia. Són el Josep Lluís i la Meritxell Martisella. A part de l'estudi de l'obra, que abasta més de la temàtica, altres aspectes de la peça, com ara l'estructura, els personatges, l'espai teatral, la llengua, etc., el llibre presenta la biografia de l'autor molt relacionats amb Andorra i un petit panorama històric, social i cultural de l'Andorra de l'època i del teatre, tant aquest país, en el Centre Moral i Recreatiu d'Andorra, com pioner d'aquesta tasca cultural com a Barcelona. Ja us puc avançar que el Teatre Comercial Andorra va néixer el 1930 a la representació de la comèdia Don Gonzalo o l'Orgull de Llet d'Albert Sicília i Llanas i la comèdia Malanit de Josep Maria Pous. A més, només hi havia representacions populars. Per tant, en terres d'Andorra va ser representada en aquests començaments de l'escena andorrana i no va ser representada tota sola, mai no ho eren. Normalment sempre es representava una tragèdia o comèdia i un sainet. El que em sembla molt interessant d'aquesta obra, que compta amb cançons de Monsenyor Enric Malpany i Gosset, és a més d'haver estat la primera peça teatral composta per un andorrà, la seva ambientació i, com ja he assenyalat abans, la seva temàtica. L'obra tracta molts temes de la forma de vida dels andorrans a l'any 1830. Entre aquests cal destacar la presentació del paisatge andorrà com un paisatge idíl·lic i bucòlic, la devoció a la Verge de Meritxell i a la de Canòlic, la prohibició del llop, o el de tot ben conegut del contraban de tabac. Per tot això, he cregut molt important no tan sols difondre l'obra, sinó també realitzar aquest estudi que espero que resulti instructiu i interessant. Moltes gràcies. Jo crec que no parlaré més de l'obra perquè el Manel ja i jo el que volia dir més és això. Moltes més coses. Home, sí, però jo crec que ja està bé. Moltes gràcies. Ara me despido. Ara representarà en l'escena primera de segon acte el Mateu Brac i Vendrell, Valdrit Pastoret i la Carlota Sierra i Mora, Tuilles Porquerola. Valdrit? Passa cap aquí, Tuilles. Passa cap aquí, turment dels meus somnis. Què pensarà en tu, dormo sempre. Tant m'estimes, Valdrit meu? Doncs, mira, jo pensant en tu i en aquestes paraules tan fines que em dius, em fas al revés, que no puc dormir gaire. Ai, Tuilles, ai. Què és això que m'has de dir, carinyo meu? Doncs mira, el meu amo, l'avi de Can Busquets, m'ha encarregat que demanessis a l'estripat que demà et deixés venir a ajudar les dones en el tràfic del dia, a la cuina, que com ja saps, se'ns casa l'hereu. Que contenta que em fas! Així tot el dia podrem estar junts, i jo a la vora del meu estimat. I, escolta, i jo, quan ens casarem, doncs ja saps que tinc moltes ganes. Ja saps que per casar-se es necessiten molts cèntims, i jo no en tinc gaires. I tu? Tu en tens molts de recollits? Jo tinc 2 unces i mitja, i a més 3 garrinets, que com ja saps, l'amo, quan li va bé la venda, me'n regala un com a premi. Ui, 2 unces i mitja per 3 garrinets i tu 4. Massa bestiar. Ho veus, Tuilles? Encara no tens prou cèntims recollits. Quan en tinguis més, ja en tornarem a parlar.
Així encara no ens podem casar. Bé, tant que m'agradaria. Faria un esmoixar i més. Ves, tan bona noia que és i encara no m'acaba d'agradar. Per això de casar-se encara som a temps. I no t'afligeixis ni et posis trista, que encara m'agrades menys. Un xai que cau un pastorell! Corre, vés a cercar-lo! És el més petit de la colla, que ha volgut fer com els grans. I esclar, s'ha estimat. Dona, que jo el guariré mentre tu reculls els altres. Veus, valent, els petits no poden anar on són els grans. I estigues quiet, que jo et curaré. Si no, li haurem de dir a l'àvia, que encara que no ho sembli, fa un xiquet de mal per curar. I jo no te'n faré gens. Aquí, quietó, que com a bona marona et cantaré una cançoneta. Na, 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 saps que tens la veu com un àngel? M'agrada molt el teu cantar. Veus, Valdric? Si ens casem, et cantaré nit i dia. Ui, no! A la nit no, que no em deixaries dormir. Bé, doncs ja hem acabat, només ens resta que invitar-los a un petit aperitiu i espero que els hagi agradat. Pero quería hacer una foto en els almorzat, Autoridades. Vamos a hacer. Sí, luego.